després de 50 anys d'obra cultural balear. No estaria gent malament fer un llibre sobre la història de l'obra cultural balear. Primer de batxiller, no? Sí. Primer de batxiller. Lorena. Lorena. Val, molt benvinguda. Lorena és guient Sagrera, Molt bé. T'explic un poquet quin procediment heu de seguir. Duis et sobre... És una mica me'n recorda aquell microconte cèlebre d'en Augusto Monterroso, que és famós perquè sembla ser que és el conte més breu del món. Només són 7 paraules i diu «Cuando despertó, el dinosaurio todavía estaba allí». Benvinguts un any més a Teatre Solidari. ¿Cómo te llamas? Cristina, acuérdate, ¿eh? No, sí, me acordaré. Si no... Si no, ¿qué? Bueno, nada. Aquí. En tot cas, aquest vincle entre cultura i política, de qualque manera, recorre tota la història. Tota la història, la llengua i la cultura catalanes des del començament. Clar, és que la cultura, la llengua sempre van lligades en el fet polític, perquè el fet polític la promou o la prohibeix, li dona legitimitat o li lleva legitimitat, li dona força o l'afableix. Imaginar que la llengua i la cultura estan al marge de la realitat política no té sentit de la realitat. És que si no és a través del teatre... Normalment, si no és... O sigui, l'únic moment, diguem, que tenen contacte en català, molts dels nostres alumnes és ara. Exigim d'una vegada per totes que s'apliqui un pla de xoc, liderat pel govern de les Illes Balears, amb implicació dels presidents i tots els membres d'aquest govern, dels consells insulars i dels ajuntaments, en especial els de Palma i Calvià. Un gegant guerrer. Llegan Guerrer. En guerrer no pronuncias la última R. Guerrer. Guerra. Guerrer. Guerre. Sí, muy bien. Un poco raro. Era de dia 28 de novembre de 1962. Que és en Francesc de Baltimore, l'adreça de meus pares. És un moment de dinosaures, no? De dinosaures moderns.